Tot i que la península Ibèrica és molt muntanyosa, només tenim 2 trens de tipus cremallera i els 2 a Catalunya. El cremallera de Núria i el cremallera de Montserrat, que també va ser el primer en entrar en servei el 1892, tancat el 1957 i reobert el 2003 amb un plantejament de tren turístic operat per Ferrocarrils de la Generalitat. El viatge des de Barcelona en tren fins al monestir de Montserrat és una de les rutes turístiques amb més demanda d'Espanya i en aquest vídeo us ho explico tot. Temps de viatge, preus, opcions i també la història del cremallera de Montserrat. Comencem! El nostre viatge comença a l'estació de Plaça Espanya de Ferrocarrils de la Generalitat, on hem d'agafar la línia R5 a Manresa, que en cap de setmana té una freqüència d'un tren per hora en els 2 sentits. El temps de viatge entre Barcelona i l'estació de Montserrat és aproximadament d'1 hora i mitja i haureu de fer transport a l'estació de Monistrol de Montserrat. El cost del bitllet depèn del que vulgueu visitar. Si només voleu pujar fins a Montserrat, el preu d'anada i tornada de Barcelona a Montserrat en cremallera és de 28,80 €. Si a més del tren d'anada i tornada des de Barcelona i Cremallera voleu pujar als funiculars de Montserrat i visitar la Basílica, el preu és de 50 €. I si el que voleu és l'experiència completa que inclou l'anada i tornada des de Barcelona, Cremallera, funiculars, visita a la Basílica i dinar, el preu és de 70 € per persona. Els bitllets turístics combinats des de Barcelona o des de l'aparcament de Monistrol Vila o en aeri es poden comprar a la web dels trens turístics de la Generalitat turistren.cat. I si és la primera vegada que arribes a aquest canal, benvingut i espero que el viatge t'agradi. No oblidis de subscriure't per no perdre't cap novetat, deixa el teu like i comentaris a aquest vídeo que m'ajudarà molt a que altres persones puguin descobrir aquest canal sobre el plaer de viatjar en tren. Així que moltes gràcies per avançat i seguim amb el viatge. Montserrat és una muntanya única al món per molts motius. És un símbol i un punt de pelegrinatge pels catòlics, és una muntanya única per la seva formació geològica i un parc natural ple de rutes de senderisme i escalada i, en definitiva, un punt turístic de primer nivell a Catalunya. Arribar en tren i en cremallera és una de les millors formes, ja que l'accés en cotxe està molt limitat i el tren cremallera té una capacitat de 1.500 persones per hora que cobreix perfectament aquesta demanda. A l'estació de Monistrol de Montserrat podem agafar el cremallera a la mateixa andana d'arribada des de Barcelona. El cremallera és un tren del fabricant suís Stadler i els trobem als 2 cremalleres de Catalunya com la sèrie A de FGC. Al cremallera de Montserrat els trobem en color verd fosc. Els trens són amples i còmodes per un viatge que només dura 15 minuts fins a l'estació de Montserrat, que està a uns 700 metres d'alçada. Les finestres són panoràmiques i permeten tenir una visió completa del paisatge mentre pugem per la rampa de Montserrat. El sistema de cremallera comença a l'estació de Montserrat Vila i tenim més de 74.000 dents constants que ajuden al sistema ferroviari a pujar. El traçat actual del cremallera aprofita en bona part el traçat històric, però es va reformar la via per fer-la més moderna, per trens més ràpids i eficients. Es va perdre diverses de les estacions i baixadors originals, així com l'extensió fins a la via d'ample ibèric a Castellvell. El temps de viatge és de 15 minuts i gairebé tot en via única. La velocitat màxima del cremallera és de 45 km per hora i la velocitat mitjana és d'uns 25 km per hora, però això no sempre ha estat així. El tren cremallera de Montserrat va ser construït per la Companyia de Ferrocarriles de Montaña a Grandes Pendientes i seguia els experiments amb el sistema cremallera que s'havien fet a Suïssa.
El projecte inaugurat el 1892 era més llarg que l'actual i connectava el monestir de Montserrat amb la línia de los ferrocarriles catalanes, el carrilet, a l'estació de Monistrol, l'actual, i amb la línia de la Companyia Norte a Monistrol Nord, que avui és l'estació de Castellvell i el Vilar de Rodalies Renfe. En total, el tren cremallera feia parada a Montserrat, Monistrol Vila, Monistrol Enllaç, la Bauma Baixador, Monistrol Partida i Monistrol Nord, i el temps de viatge total era, atenció, de 2 hores. L'antiga estació de Montserrat ja no existeix i es va substituir per una de nova, més moderna i que integra els 2 funiculars, l'aeri i, naturalment, el cremallera. Els 2 funiculars de Montserrat es van construir el 1918 per anar fins a l'ermita de la Santa Cova i fins a l'ermita de Sant Joan, on comença una ruta a peu pel massís, a més de tenir una panoràmica de la muntanya i el monestir. El cremallera de Montserrat va entrar al servei el 29 d'octubre de 1892. El va construir la Companyia de los Ferrocarriles de Montaña a Grandes Pendientes d'Espanya i realment va tenir un principi molt complicat. Els propietaris de la línia van projectar que aquesta línia la utilitzarien entre 80 i 100.000 persones l'any. La realitat va ser que durant els primers anys només la feien servir entre 50 i 60.000 persones per any. La cosa es va animar quan la Companyia de los Funiculares y los Ascensores d'Espanya va construir el funicular de la Santa Cova i el funicular de Sant Joan. A més, la línia originalment acabava el seu recorregut a Castellvell i el Vilar, on connectava amb la línia de tren de Barcelona de la Companyia Norte. D'altra banda, la fluctuació política d'Espanya i la inestabilitat feia que aquesta línia tingués més o menys visitants. El seu mínim es va viure durant la Segona República i especialment durant la Guerra Civil, quan el sistema de tren va estar gairebé aturat. Un cop acabada la Guerra Civil, el fervor religiós va portar moltíssims visitants a aquest monestir. El 1947 es va batre el rècord de passatgers de tota la seva història, 260.000. Tot anava molt bé fins que el 25 de juliol de 1953, el dia de Sant Jaume, aquesta línia va patir un gravíssim accident. Una locomotora es va despenjar des de dalt de tot i va caure en caiguda lliure arrossegant una locomotora que pujava. El resultat va ser tràgic, 8 morts i 116 ferits, molts d'ells d'altíssima gravetat. La línia es va tornar a obrir al cap de 15 dies, però mai va recuperar els números anteriors a l'accident. Al 1956 aquesta línia va veure el seu mínim de tota la seva història. Un any més tard, la companyia es va declarar en fallida i al maig de 1957 es van liquidar tots els actius. Però les vies no es van aixecar i això va permetre que el 2021 es presentés un projecte per recuperar la línia i fer-la de titularitat pública. Tot i el tancament de la línia, aquesta no es va desmantellar fins al 1972. Després del tancament de la companyia que operava el cremallera, Ferrocarriles Catalanes va comprar tot el material sota la companyia Cremallera de Montserrat Sociedad Anònima. Durant els anys 60 es va fer un estudi per modernitzar la línia i obrir-la amb nous trens més ràpids, però la competència del cotxe i l'èxit del telefèric de Montserrat va fer descarrilar qualsevol intent de recuperar aquesta línia. De fet, Ferrocarriles Catalanes va fer fallida el 1972 i el material es va posar a la venda, així com les vies, que van ser retirades definitivament. El 1973, una de les locomotores i cotxe de passatgers va ser comprada pel Reial Automòbil Club de Catalunya, exposat a la plaça Catalunya de Barcelona i traslladat al Montseny, on es va conservar. El noticiari del franquisme, el Nodo, va immortalitzar el desmantellament, trasllat i conservació d'aquesta locomotora, que és la mateixa que podem visitar avui a l'estació de Monistrol Vila. Les estrelles d'aquella mostra van ser el senyor Jorba i el seu gos, vigilants de l'encreuament del Camallera amb la carretera de Monistrol a Manresa. Se'n sap molt poc del senyor Jorba. Només que va ser el darrer vigilant de l'encreuament de la carretera de Monistrol a Manresa i que, sent maquinista de la companyia a Núria, el 1939 va patir un accident laboral en el que va perdre un braç. Després de l'accident, el 1940, la companyia el va traslladar fins a Montserrat com a vigilant, on podia recuperar-se prenent el sol amb una feina relativament tranquil·la. Entre el 1940 i el 1958, el senyor Jorba va tenir diversos gossos que agafava de les gosseres de la zona i que li feien companyia. Per guanyar-se un sobresou, va disfressar els gossos amb l'uniforme de la companyia, unes ulleres de cartó pedra i un cartell on s'hi llegia «Me llamo Bobby» o «Me llamo Cookie». El gos i el senyor Jorba es van fer tan famosos que la marca de licors catalana Calisai va patrocinar aquesta atracció. El senyor Jorba i els seus gossos van estar a l'encreuament del Camallera amb la carretera fins al 1958, quan es va retirar.
I si voleu saber més sobre el material ferroviari i de la història dels trens, funiculars, telefèrics de Montserrat, així com veure la disfressa del gos del senyor Jorba, us recomano fer una visita a l'exposició a l'antiga estació de Monistrol Vila. Allà trobareu material original, com vies de cremallera i una explicació de com funciona aquest sistema de tren de muntanya. També una cabina de l'antic telefèric de Sant Jeroni, desmantellat als anys 80. També podeu trobar un dels antics funiculars de Sant Joan, no els originals als anys 20, sinó els que es van instal·lar als anys 90. La Companyia de los Ferrocarriles Catalanes va intentar fins a la seva fallida el 1972 recuperar i modernitzar el cremallera, conscient del potencial d'aquesta línia. Però no va poder ser. El cotxe va fer-se seva a la muntanya, portant els accessos al col·lapse ja a finals de la dècada dels anys 70. El 1982, amb el traspàs de tots els actius de Ferrocarriles Catalanes a Ferrocarrils de la Generalitat, es va recuperar la idea de reobrir el tren cremallera. El pla contemplava la supressió del trànsit de cotxes i autobusos fins al monestir, fent que el cremallera i l'aeri fossin les úniques formes d'accedir al recinte. El 1993 van començar les obres i els enderrocaments dels antics dipòsits i estacions i el 1997 es va presentar el projecte final. El 2003 es va inaugurar el nou cremallera amb un traçat més curt i ràpid, una millora de tota la infraestructura i una gran estació a Montserrat. I tu, has pujat mai a Montserrat en el cremallera o l'aeri? Et llegeixo els comentaris. I fins aquí aquest vídeo sobre el tren cremallera de Montserrat i la seva història. Si t'ha agradat, dona-li a m'agrada, comparteix i comenta. I si vols saber més sobre la Companyia de Ferrocarriles Catalanes, el Carrilet de Manresa o el d'Igualada, et recomano que vegis aquests vídeos. I com sempre, gràcies per la teva atenció i ens veiem en el proper tren.